Hola, sóc la Sònia Alguín. Jo sóc la Irene Agea. I venim de l'Escola Gent de Mataró. Us presentem el nostre projecte Passegem, que va partir de la idea que els nostres alumnes de primària arribaven a una escola i a un barri nou i ens plantejaven de quina manera podien treballar de forma cooperativa, forma dinàmica i interactiva, i per això ens va sorgir aquesta idea. Què treballarem en el workshop? Doncs, d'una banda, us presentarem el nostre projecte interdisciplinari mitjançant activitats i reptes cooperatius. D'altra banda, us aproparem l'eina Geniali com un recurs interactiu per tal que el vostre alumnat pugui interactuar amb el projecte i així com altres recursos interactius i educatius per tal que ells puguin explorar el seu entorn més proper. Si teniu ganes de participar-hi, us esperem el dia 16 de maig.